La fotògrafa xilena, establerta a Barcelona, Cati Riquelme, ha inaugurat a Terrassa la seva darrera exposició. Es diu Negro Zorzal i es podrà veure a la Sala Tigomigo fins al 5 de gener. La mostra dialoga amb la memòria, l'absència, el silenci i el temps. D'aquesta manera, l'autora ens proposa una travessia cap a l'interior de l'ànima, en una transició de la imatge cap a la poesia. Cati Riquelme ha trobat en les tècniques fotogràfiques del segle XIX i, en concret, en el colidió humit, el llenguatge que li permet expressar les seves inquietuds i explorar la fotografia des d'una òptica plàstica i intimista. Tota la seva obra dialoga al voltant del silenci i la fugacitat de la memòria. Les seves imatges es detenen en els detalls i els objectes, allà on el temps hi deixa les seves empremtes. Riquelme treballa en formats petits, obligant l'espectador a aproximar-se a l'obra des de la intimitat. D'aquesta manera, la fotògrafa reivindica el valor d'allò que és petit i delicat, en contraposició a una societat que imposa els valors de l'opulència i la fastuositat. Aquesta és la segona vegada que les obres de Cati Riquelme es poden veure a Terrassa de la mà de l'estudi Tigomigo.